Bé, soc Rafael Jiménez Capdevila, president de la Societat Catalana de Geografia. I res, només per dir unes paraules abans de començar pròpiament l'acte de congratulació que puguem fer actes entre diferents societats filials de l'Institut d'Estudis Catalans. No ho fem prou, de tant en tant en fem, però no ho fem prou. I jo crec que el que pugueu explicar als economistes interessa als geògrafs i el que puguem explicar als geògrafs també interessa als economistes. Doncs això, que, doncs, per tant, em congratula molt que avui puguem fer aquest acte amb comunitat entre les dues societats filials i, per tant, jo no m'entretindré més, només doncs, dir que les societats filials de l'Institut d'Estudis Catalans organitzem moltes activitats acadèmiques i no acadèmiques, que tots els que no siguin socis i sòcies doncs, us convidem a que us en feu i, per tant, estem oberts a tot això. Per tant, doncs, passo ja la paraula al Jordi Roca, que moderarà l'acte. Molt bé, moltes gràcies. I nosaltres també, des de l'Grup d'Economia Ecològica i Política Ambiental de la Societat Catalana d'Economia, estem molt contents de, precisament de fer una col·laboració amb la Societat de Geografia, que és una cosa que volem impulsar molt, no? Perquè tenim una visió molt interdisciplinària del que és l'economia i molt en particular l'economia ecològica, però en general de l'economia. Ja el curs passat es va fer una sessió conjunta amb la Societat Catalana de Biologia. Llavors el que volem és promoure aquestes sessions conjuntes, i especialment amb la Societat Catalana de Geografia. No? També dic que és una satisfacció també pel tema de la sessió, no? Que tracta, com tots sabeu, del presentar l'Atlas de Justícia Ambiental, que és un atlas que recull prop de 4.000 casos de conflictes relacionats amb temes ambientals d'arreu del món, i sens dubte és el treball més important a nivell internacional que existeix sobre aquesta temàtica i que, a més, que és, com ja explicaran, és un treball que dia a dia es va completant i que també té una característica molt poc freqüent, que és un projecte que neix molt de la col·laboració entre acadèmics i gent dels moviments socials, no? Que és una cosa poc freqüent i que, bueno, pues és molt important divulgar, i és una cosa pues pròpia de l'Institut d'Estudis Catalans, no? Que el que pretén és promoure recerca i difondre a la societat. Llavors, només presentar breument a les persones que parlaran, no? En primer lloc, Mariana Walter, que és investigadora postdoctoral i docent en temes d'economia ecològica i ecologia política. Està formada a l'Institut de Ciència i Tecnologia Ambiental, a l'ICTA, de la Universitat Autònoma de Barcelona. Actualment és investigadora visitant a la Universitat Pompeu Fabra. I ha treballat molt com a dins de la direcció i la coordinació de l'Atlas de Justícia Ambiental que avui presentem. Acaba d'obtenir una beca Ramón y Cajal per fer recerca precisament en aquest camp dels conflictes socioambientals i té nombroses publicacions internacionals. No? Per exemple, l'altre dia pues, arribava al darrer número de la revista Ecologia Política, on publica una recerca de conflictes ambientals a diferents països d'Amèrica relacionats amb l'explotació del que es coneix com minerals crítics, no tan importants per la transició ecològica i que amb la transició a les energies renovables serà un tema de més i més importància. En segon lloc, intervindrà Meritxell Gispert, que és professora associada al Departament de Geografia de la Universitat Autònoma de Barcelona. Està molt lligada a la Societat Catalana de Geografia, de fet va ser vocal de la Junta fins fa pocs mesos, ha fet recerca i docència sobre temes de cartografia i d'aplicació d'eines dels sistemes d'informació geogràfica per analitzar el territori des d'un punt de vista social i ambiental, i té diverses publicacions en aquest tema, i que li agraïm molt, no, la seva
predisposició per a participar en aquest acte. I en darrer lloc parlarà Joan Martínez Alier, que és qui va promoure i lidera la confecció de l'Atlas, catedràtic emèrit de la Universitat Autònoma de Barcelona. Fa la seva recerca a l'ICTA de la Universitat Autònoma de Barcelona. És un dels principals referents al món en economia ecològica. Va ser dels fundadors de la Societat Internacional per l'Economia Ecològica, que va presidir uns anys i organitzar, entre altres coses, un molt important congrés a l'Índia. Fundador també de la revista acadèmica Ecological Economics i té multitud de publicacions de moltíssimes temàtiques, només destacar dos, no? Una és el seu llibre, que ja és un clàssic d'Ecological Economics, no? Que ha publicat l'any 87 i que la primera versió va ser en català, l'any 1984, publicat edició 62, amb el títol L'ecologisme i l'economia, història d'unes relacions amagades, i després van aparèixer, després de versió anglesa, en castellà i en altres idiomes. I destacar també, en segon lloc, com a publicacions, que està a punt d'aparèixer un nou llibre, no? Em sembla d'aquí poques setmanes, no? Publicat per Edward Elgar, no? Que es diu Land, Water, Air and Freedom, i que és una síntesi de bona part de la seva investigació durant moltes dècades sobre conflictes ambientals i que, òbviament, s'alimenta molt precisament d'aquesta informació recollida a l'Atlas de Justícia Ambiental que avui presentem. No? I bueno, destacar també que ha estat guardonat molt recentment amb dos importants premis internacionals a la trajectòria de Ciències Socials, el Premi Balzan a Itàlia el 2020 i més recentment el Premi Holberg a Noruega el 2023. I també que s'ha publicat molt recentment a l'editorial Springer un llibre que a més és d'accés obert, que tothom podeu consultar, d'homenatge a la seva recerca i al seu magisteri, que es titula The Barcelona School of Ecological Economics and Political Ecology. Que bueno, el terme escola, i si un mira, consultar l'índex, que té 33 capítols amb molta diversitat de contribucions i de temàtiques, pues, reflecteix la gran influència que ha tingut en molts investigadors i, a més, en molts temes precisament molt interdisciplinaris, no? Antropologia, geografia, ciència política i no només el que normalment s'entén equivocadament per les fronteres molt estretes de l'economia. I bueno, sense res més, començarem i després de les tres intervencions obrim un torn obert de paraules pel debat final. Soc Mariana Walter. Si no us molesta, faré la presentació en castellà, perquè potser és una mica més fàcil, però entenc perfectament el català. Primer, dir-vos que moltes gràcies per l'invitació. Estic molt contenta d'estar aquí amb tots vosaltres per parlar de l'Atlas, però, per ser sincera, debería decir que l'Atlas, que se creó hace 10 años, fue creado por la participación de tres personas que en su momento le pusieron su mente, su corazón y su alma, que fueron Joan, Lea Temper y Daniela Del Bene, que hoy no están aquí, pero quería mencionarlas a ellas, y una red de investigadores que a lo largo de 10 años han contribuido mucho en la gestión, en el desarrollo de casos, en la moderación de casos. Con lo cual, hablo en nombre de toda esta comunidad de investigadoras e investigadores que es muy amplia. Primero preguntarles de los presentes aquí, ¿quién conoce el Atlas de Justicia Ambiental? No sé si lo han visto, lo han visitado. Bueno, hay gente a quien explicarle cosas, entonces. Y luego, ¿quién lo usa para investigación o para docencia en su día a día? Muy bien. Bueno, entonces, ¿Gabriela me yo con el mouse? Vale. ¿Ama qué? Vale.
Bueno, esto es lo que sucede cuando uno entra en la página web, que es www.ejatlas.org, que como pueden ver es una plataforma en la cual hay un proceso de documentación de conflictos de justicia ambiental. Ahora les diré un poco más sobre cómo definimos cada uno de los casos que se documentan en el Atlas de Justicia Ambiental. Como podrán ver, hay diferentes puntos de diferentes colores, porque cada uno de los casos de conflicto de justicia ambiental es categorizado por una tipología de categorías de tipos de conflicto que pueden ver aquí, que tiene diferentes colores, y esos colores a su vez se pueden ver en el Atlas. Entonces hay una serie de 10 categorías principales que tienen que ver con si son conflictos vinculados a lo nuclear, con la extracción de minerales o metales, la gestión de residuos, conflictos de biomasa por gestión de tierras, esto se refiere a agricultura, deforestación, pesqueras, combustibles fósiles y justicia climática, aquí también se incorporan energías, por ejemplo, solar, eólica, etcétera. Gestión del agua, que son básicamente conflictos por represas, entre otro tipo de conflictos, infraestructuras, turismo, conflictos por biodiversidad y conflictos industriales. La definición de los casos que documentamos en el Atlas, porque podría haber muchos mapas Atlas diferentes sobre conflictos ambientales. De hecho, diría que hay muchos conflictos de justicia ambiental que no mapeamos tal vez por la definición que tenemos, que es uno de los primeros desafíos de hacer un mapa, ¿no? ¿Cómo definimos lo que queremos mapear? La definición que utilizamos es que tiene, para ser mapeado en el Atlas tiene que ser un caso en los que hay una movilización activa, tiene que haber una serie de actores que activamente expresan su disconformidad. Y esta movilización puede incluir comunidades locales, movimientos sociales, también puede incluir en redes nacionales e internacionales, organizaciones internacionales y nacionales, que se movilizan contra diferentes actividades económicas, que incluye la tipología que mencioné antes, la construcción de infraestructuras, la generación y contaminación por residuos, etc. Donde en estos casos los impactos ambientales son un elemento clave en la movilización. Esta es la definición que utilizamos y por lo cual, bueno, que hay muchos casos que a veces se nos acercan a mapear y decimos, no, este no se ajusta a nuestra definición base y esto puede suceder. Porque, repito, es una definición y es la que tomamos, pero podrían haberse elegido otras. Brevemente, luego Merichel va a explorar más sobre las diferentes, la dimensión de los diferentes mapas y las diferentes cartografías que genera el Atlas y que implican, me gustaría mencionar brevemente algunas de las cosas que el Atlas permite hacer. Una es, y es lo que está en la foto de atrás, por ejemplo, si uno en Google Maps pone España y EJ Atlas, lo que le genera es un mapa del país. Automáticamente lo lleva a un mapa nacional. El Atlas permite hacer mapas globales de conflictos, mapas a la altura, a la escala de un país y mapas temáticos, que luego les mostraré un poco más qué tipo de mapas temáticos se generan. Y cada uno de los casos mapeados en el Atlas tiene mucha información detallada sobre quiénes son, sobre cuál es una descripción del conflicto, información sobre los actores movilizados, sobre los impactos por los cuales se movilizan, por los resultados que ha tenido la movilización, por las estrategias que han utilizado los actores movilizados. Y una particularidad del Atlas por sobre otros mapeos es que ofrece información explícita sobre cuáles son las empresas específicas involucradas en ese conflicto. Y eso lo ha hecho una herramienta muy útil para diferentes actores en el mundo, especialmente movimientos sociales. Por ejemplo, trabajando en Argentina en un esfuerzo de mapeo con las Naciones Unidas en el Gran Chaco, Amnistía nos comentó, cada vez que tenemos un conflicto que involucra a una comunidad indígena con la cual queremos colaborar, vamos al Atlas, ponemos el nombre de la empresa y queremos ver dónde en otros sitios del mundo esta empresa ha estado involucrada en conflictos. Esto es Amnistía en Argentina. Otro caso sobre lo útil que está haciendo el Atlas para tal vez actores que inicialmente no habíamos explícitamente pensado que podía ser a esa escala. Aquí les pongo, por ejemplo, una declaración. Hubo un encuentro de diferentes comunidades que tuvo lugar en Serbia a fines del año pasado. En Serbia, en el año 2001, se encuentra un yacimiento de litio que inicia un conflicto contra este yacimiento en Serbia. Y los activistas locales, a través del Atlas, se ponen en contacto con
otras comunidades en el mundo que están involucradas en conflictos de litio. Y también a través del Atlas identifican cómo Río Tinto, que era la empresa específica que impulsaba ese proyecto, estaba involucrada en otros conflictos del mundo. Y es a través del Atlas que la comunidad, el grupo movilizado en Serbia, reúne activistas de diferentes países, aquí de Portugal, Alemania, Serbia, Chile y España, para firmar una declaración de apoyo mutuo en las luchas vinculadas a minerales críticos para la transición energética. Y el Atlas fue la herramienta clave para este movimiento, para muy rápidamente poder crear red y generar una acción muy concreta como es esta que tuvo lugar el año pasado, y aquí les pongo la noticia de prensa, para que veamos un poco el alcance que está teniendo el Atlas, que pareciera ser como algo impersonal, pero es una herramienta cotidiana para diferentes actores involucrados en el estudio, en la investigación y también en conflictos de justicia ambiental. Aquí les muestro, por ejemplo, el Atlas, son muchos mapas en realidad, y aquí, por ejemplo, hay una opción en la derecha que pone Browse Maps, ver mapas, y hay mapas por país y por compañía en donde automáticamente aparecen la frecuencia de las empresas que están involucradas en más conflictos en el Atlas, o también se puede ver cuáles son los tipos de conflictos más frecuentes. También hay una herramienta que no voy a comentar hoy, pero si a alguien le interesa le puedo explicar más, que es el filtro que está aquí, donde cada uno de ustedes puede hacer la búsqueda a medida de ustedes para identificar, por ejemplo, conflictos sobre carbón en sudeste asiático. Y pueden ustedes construir una búsqueda para ver qué casos del Atlas siguen como los criterios que ustedes quieren, teniendo en cuenta toda la información del Atlas. Entonces, permite hacer búsquedas por país, búsquedas que tienen que ver con la tipología de conflictos, por el tipo de empresas involucradas. Y cada uno de los casos ofrece, esto es algo muy importante para quienes gestionamos el Atlas, que toda la información esté bien documentada. Entonces, cada uno de los casos también es un registro, una biblioteca de información con documentales, con referencia a leyes, artículos de prensa, artículos científicos que documentan ese conflicto. Con lo cual, en sí es como una gran biblioteca de información sobre ese conflicto en particular, pero también la justicia ambiental en general. Y otra cosa específica del Atlas es que no es un grupo de científicos cerrados en su escritorio, solos escribiendo, aunque alguna vez algún caso puede ser que caiga en esta categoría, sino que la idea es que sea coproducido. Cada uno de ustedes puede crear una ficha en el Atlas, completar un caso, y cuando lo envían desde un grupo pequeño del Atlas, lo recibimos y lo moderamos. Esto quiere decir, lo leemos, miramos que la información esté bien fundamentada, hacemos comentarios, pedimos aclaraciones para que cumpla con requisitos básicos de calidad de información, y una vez ese proceso se cumplimentó, se publica el caso en el Atlas. Y también hay procesos, por ejemplo, uno en el cual yo estuve involucrada, que mencionó Jordi Roca hace un momento, que es, hacemos, por ejemplo, ejercicios colaborativos de desarrollo de mapas temáticos. Hicimos y lanzamos hace 2 años un mapa temático sobre conflictos vinculados a materiales críticos de la transición energética en las Américas, en los cuales desarrollamos con comunidades, y este caso de aquí atrás es un caso de las Vizcachitas en Chile, con las comunidades las invitamos a ser parte de este proceso de mapeo colaborativo para que ellas mismas escribieran sus casos con nuestro apoyo y luego fueran parte de este proceso que lo que busca es visibilizar y problematizar esta cuestión que, como bien se mencionó, es fundamental en los debates actuales de transición energética o eléctrica, tal vez. Y hacemos investigación vinculada al Atlas. No solo se trata de sistematizar, documentar y visibilizar, pero también estudiar las tendencias que encontramos. Por ejemplo, hay un artículo que les recomiendo ver, que es este de Global Environmental Change, donde en ese momento había una base de 2.400 casos. Analizamos cuál es la frecuencia de conflictos, cuáles son las actividades que generan más conflictos socioambientales en el mundo, y lo que encontramos, y es algo que miré hace poco y se mantiene el peso relativo de las actividades hoy en día con casi 4.000 casos, la minería, la extracción de metales y minerales es la actividad más conflictiva documentada en el Atlas de Justicia Ambiental, que personalmente no me sorprende porque es una actividad altamente alto impacto territorial,
y también en las comunidades que viven en cerca. Luego, la que sigue es de actividades vinculadas a energía y cambio climático, esto es petróleo, carbón, también energías bajas en carbono. Luego hay, la tercera es biomass and land use, y esto es palma, ¿no? Palma en el sudeste asiático, por ejemplo, soja en América Latina, deforestación, pesquerías y este tipo de actividades vinculadas a la biomasa. Luego están water management, que esto es básicamente represas, que también tienen que ver con la generación de energía, infraestructuras, industrias, gestión de residuos, y aquí pueden ver un poco la distribución. Y una cosa muy que nos parece importante visibilizar es la violencia que atraviesa estos diferentes conflictos de justicia ambiental. Y de hecho aquí les mostramos la frecuencia de asesinatos que tienen lugar por tipo de actividad en el Atlas. Y la minería y los conflictos vinculados a la biomasa son donde se producen más violencia, más asesinatos, pero miren la conservación. La tercera actividad, que es el 4%, ¿no es el 4 él? Sí, 4% de los casos del Atlas, es muy alta la violencia. De hecho, en el Atlas hay un mapa temático que trabaja este tema en la India, donde hay muy alta violencia por proyectos de conservación, que les recomiendo mirar. ¿Qué más vemos en el Atlas? Por ejemplo, diferentes outcomes, los diferentes resultados de los conflictos mapeados en el Atlas, y podemos ver resultados positivos de las movilizaciones, como el aumento de la participación, la generación de mejoras ambientales, las negociaciones que llevan a alternativas a las tecnologías o a los elementos que eran en conflicto, y también un 11% donde hay proyectos cancelados y un 34% de casos donde vemos resultados en las cortes que son positivos. Pero también vemos resultados que nos preocupan mucho y que hemos intentado visibilizar, que tiene que ver con lo que mencionaba antes de la violencia. La violencia en diferentes definiciones, de diferentes formas, ¿no? Existe la violencia, sin duda el asesinato de una persona es la más fuerte físicamente, pero existe la violencia cultural, la violencia institucional, existen diferentes formas de criminalización, de persecución, de diferentes formas de intentar impactar sobre la movilización. Y lo que vemos es una alta frecuencia en estas formas de violencia, de asesinatos, pero también en criminalización de activistas. Y un elemento que identificamos y luego analizamos más en detalle, y les mencionaré adelante, es que cuando en los conflictos hay presentes comunidades indígenas, esa violencia aumenta en su presencia. La diferencia entre un conflicto, si hay comunidades indígenas, por ejemplo, bueno, lo pueden ver aquí en el gráfico, ¿no? Hay un 27% de criminalización en los conflictos que involucran comunidades indígenas y es del 15% si no las involucra, ¿sí? Vemos claramente una tendencia de mayor violencia en forma de criminalización y asesinatos cuando hay comunidades indígenas involucradas en los conflictos. Estoy hablando un poco rápido, un poco tal vez, ¿no? ¿Tienen alguna pregunta? Si hay alguna pregunta, también la pueden... alguna aclaración. Bueno, otras cosas que este artículo de Global Environmental Change analiza y traigo aquí para compartir con ustedes es, analizamos, por ejemplo, el Atlas tiene una, quien completa un caso del Atlas puede identificar diferentes, tiene una lista predefinida de diferentes estrategias que tiene que identificar si aparecen en esta lucha. Y nosotros en esta investigación identificamos que si la movilización se da de forma preventiva, esto es decir, si un conflicto se inicia y la movilización social antes de que un proyecto de empresa, una mina se abra, una industria comience su actividad, hay una alta diversidad de estrategias, más de 10 en el proceso de movilización social. Una de esas estrategias es la estrategia legal y objeciones a las evaluaciones de impacto ambiental, hay un 26, identificamos que hay un 26,7% más de probabilidad de posibilidad de detener el proyecto por el cual se movilizan las comunidades. Con lo cual aquí vemos también resultados que nos permiten reflexionar sobre cómo dar apoyo a estos procesos de movilización. Por ejemplo, lo fundamental que es la transparencia desde las administraciones y desde las empresas sobre los proyectos, que esta información también sea
previa al inicio de las actividades, la relevancia que tienen las redes de apoyo y de conocimiento para diversificar las estrategias y las redes y las diferentes miradas que están al pensar cómo se movilizan las comunidades, el apoyo legal y técnico y también la relevancia de los procesos de aprendizaje colectivo, donde los conocimientos también se comparten entre las comunidades, algo que el Atlas se ha vuelto una herramienta en ese sentido, ¿no? Como un espacio de aprendizaje sobre qué otras luchas ha habido en el mundo y qué podemos aprender sobre cómo han sido y qué ha funcionado y qué no en diferentes lugares del mundo. No voy a hablar mucho más, solo comentarles, hay muchas investigaciones que se han ido publicando a lo largo de los años. Joan tiene una lista de los 40 artículos, 70 artículos producto del Atlas que puede compartir o podemos compartir, donde analizamos temas de género, temas de minería, temas de carbón, temas, diferentes temáticas que atraviesan el Atlas por región y también por tipo de conflicto o tema. Hay un artículo que acabamos de publicar hace pocos meses en Science Advances que analiza específicamente los conflictos que involucran comunidades indígenas, donde identificamos, como habíamos visto y vemos día a día también, los conflictos de justicia ambiental que involucran comunidades indígenas son especialmente violentos y especialmente frecuentes. Hicimos este artículo específico analizando específicamente estos conflictos y algunos de los resultados es open access, lo pueden visitar si quieren el artículo, ve que efectivamente la frecuencia de conflictos que involucran comunidades indígenas es mucho mayor que el peso que tienen las comunidades indígenas a nivel, como parte de la población mundial. Y también identificamos para cada uno de los conflictos que involucraba comunidades indígenas, qué comunidad indígena involucraba. Y también pudimos señalar que estos conflictos también están poniendo en riesgo el patrimonio de las lenguas, de estas lenguas, muchas de ellas en peligro de extinción de diferentes pueblos indígenas en el mundo. También encontramos que la minería es la actividad que más conflictos genera con comunidades indígenas, seguido por los fossil fuels, por los combustibles fósiles, las actividades que tienen que ver con agricultura, forestales, pesca, acuacultura, y las represas entre los cuatro tipos de actividades más sensibles para las comunidades indígenas. También en este artículo superponemos grandes sistemas, ecosistemas del mundo y áreas protegidas con estos conflictos, y lo que también señalamos es cómo estas luchas son luchas por proteger ecosistemas sensibles y claves para toda la humanidad. Entonces también destacamos el rol clave de estos pueblos que están en conflicto en la protección de ecosistemas importantes para toda la humanidad. También señalamos los diferentes impactos que se identifican en estos conflictos y denunciamos el grave incumplimiento sobre los derechos de los pueblos indígenas y las consecuencias, como mencionaba, no solo para los pueblos indígenas, sino para todas y todos en el mundo, dada la importancia de los ecosistemas que están protegiendo a través de los conflictos. Para cerrar, porque ya se vuelve monótono, ¿no?, escuchar a alguien hablando tanto tiempo. Solo decir que, bueno, el Atlas se inició hace 10 años, sigue creciendo, sigue desarrollando. Os invitamos a todas y todos a participar del Atlas, sumando casos o colaborando de diferentes formas. Es, como también Merichel creo que va a mencionar, es bastante único. Creo que es, bueno, estoy segura de que es bastante, es el proceso de documentación global de conflictos ambientales o de conflictos de justicia ambiental más grande que existe a la historia. Y tiene 10 años y ha sido el resultado de diferentes grandes proyectos, empezando por el IJOLT, que es un proyecto que lideró Joan, y muchos otros proyectos que han ido financiando el Atlas. Luego creo que es bastante particular, no solo de ese lugar, sino el enfoque que tiene. Tiene un enfoque, la tipología de conflictos es claramente viene de la economía ecológica, ¿no?, con esta mirada de commodity chain, de metabolismo social, ¿no?, esta idea de la extracción, el transporte, el procesamiento, los residuos. Hay una mirada muy desde el metabolismo social y la justicia ambiental. Y también tiene un proceso de construcción que creo que es bastante único, que tiene que ver con esto de la coproducción, ¿no?, donde hay este proceso de colaboración, de revisión,
antes de la publicación y una reflexión sobre la cuestión ética, ¿no? Sobre, por ejemplo, cuando hay casos documentados en países donde el riesgo de los activistas, donde hay un riesgo a la vida de los activistas, no publicamos los nombres, también hay una reflexión ética sobre qué publicamos y qué no, cuando decimos el nombre de una organización y cuando no. O cuando publicamos una investigación, por ejemplo, en algún momento hicimos un análisis de red, a ver, veamos los actores, cómo se conectan, y era tan claro los nodos que había de organizaciones que mantenían la red que dijimos, no podemos publicar esto, porque esto sería una irresponsabilidad si entendemos que estamos visibilizando las debilidades de un actor muy débil, que es el Movimiento Global de Justicia Ambiental, con lo cual hay un proceso reflexivo también de responsabilidad y ética. Entonces, les mencionaba varios de los usos que tuvo el Atlas, pero también yo creo que ha avanzado mucho en lo que se quería al inicio, en documentar, visibilizar y estudiar, pero también ha sido muy interesante ver cómo se ha consolidado como una herramienta para otros actores que originalmente no habíamos pensado. Uno es algo que Merichel va a mencionar, es la educación, se usa mucho en educación. Por ejemplo, en Estados Unidos es especialmente interesante porque hay un debate de justicia ambiental que viene una tradición muy fuerte sobre cuestiones de racismo ambiental, los derechos civiles, y para la comunidad de Estados Unidos, que de hecho tiene en su currícula muchos cursos de justicia ambiental, ver qué significa la justicia ambiental en otros lugares del mundo, con otros matices, con otros actores, hemos visto que están muy motivados en también involucrar estudiantes a complementar casos. Es algo que también hacemos en varios cursos que damos personas vinculadas al Atlas. También en el periodismo se usa mucho como una fuente de información. En policy making, diferentes, las Naciones Unidas, el Joint Policy Center, diferentes instituciones también se ponen en contacto o utilizan los datos del Atlas en sus informes, la CEPAL también los utilizó mal, por otro lado, pero bueno. Y, bueno, como les mencionaba, como herramienta de movilización social. ¿Cuál es la situación ahora? Bueno, el Atlas continúa, estamos en un momento de actualizar la plataforma digital que lleva 10 años y requiere una actualización. De hecho, en las próximas semanas va a suceder eso, esperemos que en un mes, si entran al Atlas, vean una página nueva y que funciona mejor. Y estamos trabajando en ampliar la cobertura geográfica, especialmente en regiones como África, Asia y en algunos temas que tal vez son nuevos, como el hidrógeno o las tierras raras, que tal vez cuando se pensó en los diferentes commodities, el Atlas tiene una lista predefinida de commodities, no eran tan críticos como lo son ahora. Entonces hay que hacer una pequeña actualización también desde ese lugar. Y avanzar mucho en la investigación y la incidencia social, que es algo que podríamos hacer mejor, pero creo que estamos todos desbordados. A veces creo que de fuera parece que el Atlas es un grupo de 100 personas en un edificio trabajando con financiamiento, cuando en realidad es algo así como un grupo de 5 personas a tiempo parcial intentando hacer su investigación junto con todo lo demás, con lo cual algunos de nosotros esperamos si podemos mejorar eso para potenciar algo que se ha vuelto una herramienta de mucha influencia. Eso, muchas gracias. Y aquí la foto de varias de las personas que son parte del trabajo. Bé, bona tarda a totes, bona tarda a tots. Primer de tot, moltes gràcies a la Societat Catalana d'Economia per haver-me convidat en aquest acte com a haver-lo organitzat amb la Societat Catalana de Geografia. En el moment, ja fa uns quants mesos, l'altre dia mirava el primer correu que vam creuar, sembla que era del mes de maig o inclús abans, en el moment que se'm va demanar de formar part d'aquest acte, no em vaig dubtar ni un moment, sincerament jo no coneixia l'eina. Però sempre he reconegut, he sabut i se sap, i abans ja se n'ha fet menció, que els actes que en els que s'engloben diferents especialistes, aquests actes tan transversals com els d'avui, són actes que enriqueixen el meu coneixement, el nostre coneixement. Al final, mentre la companya parlava, no se'm paraven d'ocórrer idees que anava apuntant per aquí. Després ja parlarem, si de cas. Per tant, la transversalitat de professionals que avui estem aquí, una ecologista urbana, si no m'equivoco, de professió, un economista,
una geògrafa, parlant sobre conflictes ecològics i la importància que tenen aquests i l'interès de localitzar-los. Jo em centraré sobretot en la part aquesta de la localització, com d'important n'és per nosaltres localitzar tots els fenòmens, tots els temes territorials. Per tant, aquesta transversalitat posa el que em posaria amb la paraula aquella típica que ara es fa servir, o ja fa un temps, del win-win. Aquí tots hi guanyem. Per tant, gràcies també a tots els que esteu avui aquí, i a totes, perquè n'estic segura que amb aquest acte enriquirem els nostres coneixements amb les vostres aportacions que després es puguin fer. Com he dit, se'm va demanar fa uns quants mesos de formar part d'aquest acte i vaig tenir molt clar, tot i que tenia dubtes de cap on tirar. Però tenia clar l'objectiu. El meu objectiu era explicar com la cartografia és un vehicle per comunicar fenòmens territorials, ambientals, socials, ecològics i un llarg, etc. Per tant, per representar al final qualsevol tipus d'informació que tingui la localització espacial, una localització que sempre nosaltres busquem. Des de temps immemorials, els mapes ja s'utilitzaven. S'utilitzaven ja com a base per ubicar informació. Però ara tots hi tenim contacte. Abans la pobra Mariana ha fet una pregunta que poca gent ha aixecat la mà, però si ara demanés qui utilitza Google Maps, segurament molta gent ja aixecaria la mà. Per tant, estem en constant contacte amb la cartografia, volent saber on som, com es va a un lloc. Tothom els utilitza, fins i tot nanos petits que utilitzen el típic joc de Pokémon. És un lloc que està localitzant. Tothom segur que tenim amics, familiars, que utilitzen aplicacions tipus Wikiloc, Strava, per anar d'un lloc a un altre. Per tant, això fa que tothom, sigui de la disciplina que sigui, trobi el sentit a cartografiar fenòmens de caràcter especial. A mi, per exemple, m'han arribat investigacions per part d'historiadors, arqueòlegs, sociòlegs, economistes també, no aquests, sinó d'altres, musicòlegs, arquitectes, antropòlegs, i segur que me n'oblido algun pel camí. Aquesta sobreutilització de la cartografia en tots els àmbits també s'ha demostrat o s'ha donat perquè ara mateix pot ser una eina dinàmica, fàcil, d'actualitzar i de donar informació. A l'Atlas de la Justícia Ambiental és una mica més, no és tan fàcil perquè primer han de digerir tota la informació, han de mirar que allò que es vol publicar sigui verídic, però aquesta rapidesa en la publicació també dona que la gent ho consulti, tingui ganes de consultar-ho, perquè, ostres, quasi arribeu als 4.000, potser d'aquí pocs dies ja hi sou. Doncs tot això considero que és molt important. Bé, passo a centrar-me ara sí amb l'ús de la cartografia per representar conflictes ecològics. Què passa quan demanem a Google la paraula o la frase o les paraules cartografia, conflictos ecológicos? Ja ho poso en castellà a veure si surten més resultats. Més d'un milió de resultats. T'hi perds. Sobretot llibres i diverses altres publicacions. Llavors fem un salt. Nosaltres, a la paraula, abans justament parlant amb la companya, dèiem, jo li parlava del visor cartogràfic i parlàvem, això és un visor? Sí, per nosaltres això és un visor cartogràfic. Doncs, si busquem per la paraula visor conflictes ecològics, la xifra ja baixa 164.000 entrades. Per tant, la primera reflexió que vull dir avui aquí és que la difusió mitjançant visors cartogràfics sobre aquest tema encara és molt escassa. Tot i que són una eina que tenen un alt valor per representar i difondre informació, com he dit, de manera àgil, de manera fàcil. El que s'ha de dir, però, és que en aquesta cerca, en aquesta segona cerca, la primera entrada que surt
és l'Atlas de Justícia Ambiental. Per tant, el valor que estava explicant la companya crec que el té. Aquest pis cartogràfic, ara sí, tot i que ja s'han vist imatges amb la companya, analitzar quatre coses importants que crec que té i compararé amb altres visors que he pogut consultar del mateix tema. És un visor cartogràfic que té l'objectiu de cartografiar, ja ho han dit abans, quasi 4.000 casos de conflictes ambientals, ja siguin industrials, de serveis, nuclears, de gestió de residus i així fins a 10 categories. A més, també es categoritzen segons la intensitat, la fase de reacció, l'estat o l'etapa del projecte. Aquí podem veure les diferents categories o les diferents maneres de representar la informació. Per tant, voldria destacar que el fet de que aquest mapa pugui arribar a donar tota aquesta informació és per un tema que es comentava inicialment, i espero no equivocar-me, és per la transversalitat que hi ha entre responsables i col·laboradors del projecte, que veient la llista no en són gens, no en són pocs. No s'ha deixat cap aspecte des del punt de vista cartogràfic, des del punt de vista de la cartografia digital, no s'han deixat cap aspecte aquestes persones i aquestes entitats. Per exemple, en el moment de clicar un punt, apareix el que anomenem el pop-up, la finestra emergent. Aquesta finestra dona informació d'aquell conflicte en concret, però és que, a més, hi ha com una part final que et diu veure més, i apretes allà i accedeixes a una altra fitxa que et dona més informació, més detall d'aquell conflicte. Tenen els filtres propis, és a dir, filtres que una persona pot fer, filtres que ja estan definits per país, per companyies, per recursos, per categories. Hi ha el que ha comentat també, aquests mapes temàtics, és a dir, que es pot clicar i automàticament se't fa aquest mapa. I fins i tot, una cosa que em va semblar curiosa però interessant, informen dels últims conflictes que s'han actualitzat. Això està molt bé perquè et demostra que és una eina que està en constant evolució. És el que comentàvem, amb aquesta cartografia digital i aquesta velocitat en la creació de contingut. Al llarg de la meva vida, tampoc fa tant que estic al món de la geografia, ara quan miro enrere sí que ja començo a veure que fa uns quants anys, però he consultat molts visors i us puc ben assegurar com experta que puc ser en aquest àmbit, que aquest és molt complet. No és una tasca fàcil. Per tant, permeteu-me la felicitació a totes les persones que l'han fet possible. Crec que és una eina molt útil en molts sentits. Jo tinc molt clar que després de conèixer-lo, és una eina que des de la geografia podem mostrar als alumnes. A moltes assignatures aquest tipus de cartografia hi té cabuda. És una eina ben feta, estructurada, clara. No és fàcil d'aconseguir una cosa així. Als alumnes els hi pots plantejar una anàlisi d'aquesta cartografia, veure on hi ha més concentració i que a partir d'aquí facin una reflexió. En tot això, quan tu veus el mapa per primer cop, realment a mi em va impactar. De dir, realment passa tot això? No en som conscients ni d'una quarta part. Per tant, jo estic segura que qualsevol dels nostres estudiants això també els impactaria. Aquesta imatge no la tenim. No, aquesta imatge d'aquests conflictes no la tenim. Tot i això, voldria puntualitzar, i més, després de la intervenció de la companya, he anat anotant un seguit de coses que encara podrien donar més interès i que encara podrien tenir més valor en aquest mapa. Sé que no és fàcil perquè, com han dit, són poca gent, però hi ha coses molt interessants, com per exemple, es veuen molts punts. Poder fer un mapa de calor, el típic hotspot map per visualitzar en comptes, i a mesura que t'apropes, que apareguin els punts.
Doncs el fet que nosaltres podem veure-ho amb un mapa de calor, el mapa de calor té en compte la concentració de punts a X metres. Per tant, això ens donaria una visió molt clara del que està passant. Perquè quan ara veus el mapa, dius, bueno, però realment on n'hi ha més, on n'hi ha menys? Sí que es veia algunes zones molt carregades de punts, però amb aquest tipus de cartografia encara ajudaria a veure més què està passant. A més, això als geògrafs ens encanta i les geògrafes ens encanta perquè bueno, és una manera que els alumnes puguin agafar i puguin saber analitzar un mapa, que a vegades sembla que els costi, però de primer moment amb un tema molt interessant. M'han encantat totes les dades que analitzeu d'assassinats, em sembla que era, que sí que eren assassinats, bueno, n'hi havia diverses que has anat anomenant. Això, poder-ho veure en l'Atlas, també és una informació molt interessant. Poder veure aquesta informació i que l'usuari pugui interactuar amb, no sé si per temes de privacitat potser no es pot, aquest és un altre tema, però tenir aquesta informació amb el típic dashboard que es diu, és una eina molt potent que et permet tenir aquestes informacions, encara que sigui en una altra pestanya, i poder jugar i que la gent se'n doni compte de totes aquestes dades que teniu. Són molt interessants. Per tant, us animo a que en un futur puguem jugar també amb aquestes dades perquè és un interès que poden tenir els nostres estudiants i poder-los plantejar temes d'anàlisi a partir d'aquestes dades. Disculpeu perquè se m'han acudit moltes idees i és el que dic, la transversalitat d'aquests actes aporta aquestes coses. Descarregar les dades, potser també per un tema de privacitat, també no és possible. Però descarregar aquestes dades ens serviria molt perquè ho podem combinar amb altres dades territorials que pugui haver-hi. Amb això el que estic dient és, ens interessa molt, sisplau, deixeu-nos les dades i combinem-ho amb altres dades. Fem aquest anàlisi espacial, combinem-les. Crec que aquest mix de poder-les descarregar, poder-les combinar amb altres dades de consums, del que sigui, donarien encara més dades que aquestes que les heu exposat. Donaria, heu dit 70 articles del mapa, donaria 200. És que heu obert un meló. I llavors aquí és el que passa, que després van sortint idees i no s'arriba a tot, també és veritat. En aquests dies he estat consultant altres visors en aquesta temàtica. En el moment que se'm va demanar parlar d'aquest visor, a part de trobar-lo molt interessant, vaig dir, bueno, veure què s'ha fet a nivell mundial. Bueno, vaig trobar principalment, així com a més destacats, un parell de visors, així allò de bona entrada, segurament vosaltres en tindreu més coneixement, un de conflictes ambientals de l'Amazonia colombiana i un de conflictes socioambientals de Xile. Són un dels dos visors amb cert aire i ulls que hi ha. Sí que vaig trobar molts visors col·laboratius, és a dir, que tothom hi volca informació. Aquest, en part, és col·laboratiu, perquè la gent ha entès que el que fa és us apunta la informació i vosaltres la valideu. A vegades, altres vegades que volquen la informació i prou, i és una mica perillós. Per tant, feu una tasca molt gran amb aquesta validació prèvia. Què passa amb aquests dos visors? No hi ha ni les explicacions tan detallades. No hi ha tanta diversitat d'eines que permetin interactuar amb el mapa. Tot el que dèiem, aquests pop-ups, aquesta informació, tot això, vale, són aquest parell de visors que veiem en pantalla, no les pots fer, no hi ha mapes temàtics, no hi ha aquests filtres. I a més, se centren normalment en un o uns pocs països. Vale. Llavors, voldria acabar la meva intervenció una mica fent esment al fet que si una cosa pot ser localitzada en el territori, que és el que han fet
amb aquest mapa, pot ser objecte de cartografiar-se i d'analitzar-se. El que deia, el fet de tenir aquesta informació localitzada es pot barrejar amb altres dades públiques que pugui haver-hi. Per tant, vull acabar la intervenció dient que no dubteu mai de tenir un geògraf, una geògrafa al costat en els vostres estudis, les vostres investigacions. Segurament moltes vegades us ajudaran a posar aquesta llum a les dades geogràfiques. I un clar exemple n'és aquest atlas, que des que ha fet la intervenció la companya, segurament tots hem començat, tots els geògrafs avui aquí presents i geògrafes, que n'hi ha uns quants i unes quantes, ens han començat a sorgir idees. Per tant, moltes gràcies per aquest acte, moltes gràcies per aquesta eina. No sé si us heu fixat que l'últim de fa 3 dies és un cas que posa Holcim, Lafarge, Suïssa i a França, protestes que hi ha hagut. És un cas una mica especial perquè són 4 o 5 protestes contra Lafarge que hi ha hagut a França. Bueno, l'altra qüestió és que l'he posat jo, aquest cas. L'he posat jo perquè estava llegint un llibre que ha sortit a França que es diu, bueno, un grup ecologista o una consorcia ecologista, que el Consell d'Estat potser legitima perquè el ministre de l'Interior francès el va prohibir fa uns mesos perquè feien massa acció directa, i una de les coses que van fer va ser una fàbrica de la fàbrica de ciments de la Farge Buckler, un lloc que està a prop de Marsella, i van destrossar unes quantes màquines. I per tant, com la Farge també està a Montcada i Reixac, que està al costat de l'Autònoma, o al revés, l'Autònoma està al costat o a prop de la fàbrica que hi havia abans de, que produïa amiant, per exemple, i també està a prop de la fàbrica de Montcada i Reixac de la Farge, que abans era d'Aslan, em sembla, devia ser dels, no sé de qui era abans, dels Güells o dels Molins, d'una fàbrica de ciment catalana que la gent sempre protesta perquè pensen que produeix dioxines a part de ciment perquè està cremant residus. Doncs aquest cas, entre el Soulèvement de la Terre, que em té entusiasmat aquest moviment francès, i que estan protestant contra fàbriques de ciment de Holcim, que s'han passat a Lafarge, perquè Lafarge ja no existeix, és part de Holcim, i que Holcim està tot arreu, el mapa deu sortir 20 o 30 vegades, l'empresa Holcim de ciment, doncs em vaig posar fa uns dies amb algú més a fer aquest cas, i entrar un cas així a l'Atlas, que jo he entrat a la meva vida els últims 10 anys, potser 200, però hi ha un 4.000, i t'agafa com 3 o 4 dies de feina fer una cosa així. Entre que ho tens ja al cap, que jo en tinc molts al cap que m'agradaria fer, però que no els fem a la Xina, etc. Per mi ho has de tenir al cap, després que passi alguna cosa. I després que tinguis l'empenta per fer-ho, per posar-ho, i comprovar les dades, etc. No? Per tant, són com, direm, 4.000 setmanes de feina, aquest Atlas, o posem 2.000 setmanes de feina, no? I si ho dividiu per 50 setmanes a l'any, vol dir que hi ha com, en anys persona, hi ha com 40 o 50 anys persona, o 60 potser. Clar, això no ho pot fer cap persona humana, diguem, ni superhumana, a mi em sembla, ni un robot ho puc fer, perquè cal tenir una intel·ligència natural. Artificial no serviria encara, em sembla, per fer una cosa així. Per tant, això té molt mèrit, diguem, que és col·lectiu. I com ha dit la Mariana, va començar amb la Lea Temper i va començar amb Daniela Del Bene i jo mateix, el Nim Scheidel, gent de l'Autònoma, de l'ICTA, que s'ha anat afegint, però molts col·laboradors de fora. Alguns d'aquests mapes de Sud-amèrica, de Colòmbia, perquè hi ha un noi a Colòmbia, un professor que va estudiar a l'Autònoma, va fer una tesi de comerç internacional i quan va tornar a Colòmbia es va posar a fer casos, però amb gent local, no? I el de Xile, hi ha un grup anterior a nosaltres que es diu OCMAL, Observatorio de Conflictos Mineros de América Latina, OCMAL, que ja feien això. I si nosaltres, com va dir la Mariana,
cinc o sis arreplegats, diguem, amb beques i postdocs i jo mateix pensionista, diguem, i alguns diners europeus considerables que ens hem gastat, doncs Socmar no ha tingut mai un postdoc ni han tingut mai uns diners europeus per fer recerca. Ho fan una recerca militant, no és veritat? A l'Índia també hi ha arxius d'aquests. Jo veig l'ALDES més aviat com una mena de perquè jo soc, bueno, economista, però també una mica historiador econòmic, i a mi em sembla que l'ALDES és com un arxiu, la qual cosa de història social, d'aquests que ple de paper i de pols que la gent, els historiadors, van a buscar, però aquí per sort no hi ha pols, diguem, no tens malalties respiratòries, a mi em sembla, potser pot perjudicar la vista, potser si mires molt a l'ALDES, però és una cosa més neta, no és veritat, electrònica. I, per tant, però és com un arxiu. Llavors, a mi, personalment, vull que augmenti, ara feia broma fora d'aquí amb altres companys, que quan arribem a 4.000 m'agradaria que arribi a 5.000 en 3 anys més. I llavors ja em podria morir tranquil, perquè, clar, no, 3 anys més ja m'arribarà més a prop. Però per què 5.000 i per què no 10.000? Perquè encara hi ha més. Però per tranquil·litzar-me jo mateix i aquesta angoixa de que no està a Xina, no tenim prous, o l'Àsia Central, si ho mirem com un arxiu, pots tranquil·litzar-te una mica, no? Perquè si vas a un arxiu sobre la guerra dels remenses a Catalunya, que no sé quins arxius seria, el de la Corona d'Aragó, segurament deu estar ple de papers de l'època, bruts, no? Alguns desapareguts, alguns els han menjat la rata, segurament, però els historiadors han fet molt bona història social amb aquests arxius. Sí? I, per tant, quina altra manera havia de fer història social o econòmica, fer història, si no vas als arxius, quina mena de història pots fer? I, per tant, aquests arxius són incomplerts i per això permeten, el mapa aquest, a mi em sembla, fer coses que no són ni de geografia, ni d'economia, certament, ni de sociologia, són ecologia política i també podríem dir, doncs, bueno, les revistes que hem publicat, per exemple, poden ser Geoforum, que és de geografia, Global Environmental Change, que em sembla que el director és Neil Adger, que és un geògraf, i són geògrafs una mica reciclats cap a l'ecologia política, o altres revistes, i clar, quan estem més contents, com passa tothom de la societat, d'aquest, l'Acadèmia de Ciències de Catalana, a qualsevol altre lloc, és quan podem publicar a Science o a Nature, no és veritat? A Nature Sustainability, un article recent, precisament sobre assassinats de dones activistes, amb 81 casos al món de l'ALDES. Segurament hi ha més, segur que hi ha més. Segur que hi haurà més, a més, que cada any anirà pujant. Dones activistes que són assassinades, clar, ja es veu que són a Filipines, sobretot, a Colòmbia, a alguns llocs. Per tant, aquest ALDES permet fer ecologia política, crec jo, no global, i això ho podríem discutir també, però és la meva opinió, i és una llàstima que les universitats d'aquí ni a les franceses ni a les alemanes, que és diferent als Estats Units o Holanda o Anglaterra, no hi ha càtedres, no hi ha llocs que s'anuncien per joves investigadors perquè s'apuntin per ser professors o investigadors d'ecologia política. És encara com una cosa amagada i com és l'economia ecològica. Avui m'ha arribat que hi ha un anunci a la Universitat d'Oregon, Estats Units, d'economia ecològica, no? I encara trobes, caram, quina sort, ja som 24 al món, càtedres d'economia ecològica. Això jo crec que és una imprudència científica, anava a dir una vergonya, però no és que sigui una vergonya, és que és un retard, diguem, habitual. Suposo que va passar el mateix en la bioquímica i devia passar el mateix amb la radioactivitat o, en fi, o en l'economia neoclàssica o keynesiana, que les coses arriben aquí 20 anys tard o 30 anys tard i s'ha de tenir paciència. Però
més que paciència, s'ha de tenir una mica d'indignació, a mi em sembla. Llavors, aquest ALDES necessita suport local. L'hem fet a l'ICTA, a l'Autònoma, la meva opinió és, una mica perquè ningú ens mirava. El món no ens mirava gaire gent al començar. Si això ho féssim, per exemple, podria ser el Cambridge ALDES of Environmental Justice, o el Boston, o el Berkeley, per exemple, que podria haver estat, ALDES d'Environmental Justice. De fet, la Lea Temper va anar a fer un postgrau a Berkeley i va dir, volem fer un mapa com aquest. I li van dir, això és impossible de fer-ho. Però l'hem fet aquí, una mica així, amb una sabata i una espardenya i una mica d'inici europeus, com he dit. Però a mi em sembla que també ho hem fet perquè ningú ha protestat. Al començar van venir unes empreses de ciment, precisament de la Fars de Montcada i altres, perquè van posar casos en què la gent protestava perquè al fer ciment cremaven residus per estalviar fuel. I això és una política europea que ho permet. I la gent protesta. I van venir, vosaltres heu mesurat les dioxines? I van dir, no, nosaltres som més aviat com sociòlegs, no mesurem dioxines. Diem que ha sortit a l'avantguàrdia, mira, a l'avantguàrdia i al País ha sortit que la gent de Montcada protesten contra això i fan servir la paraula dioxina. Això és el que hem fet. I d'aquesta manera els vam aturar. I mai més ha hagut grans protestes. Alguna vegada protesten perquè hem fet una foto, no? Posem fotos sense tenir permís, llavors les traiem, perquè, clar, és molt car si ja s'ha de demanar permís, coses així. Jo crec que això és un avantatge que hem tingut de viure així en un racó del món, que si fos un lloc més visible internacionalment, potser hi haurien administradors universitaris, bueno, no estic donant idees a ningú, que ens vendrien a dir què passarà el dia que aquesta empresa, Monsanto, que, bueno, que seria Bayer ara, o aquestes que tu has fet, que has fet sortir, no? La Shell, per exemple, o Chevron, no diguem, que és molt potent, vinguin aquí i ens facin un judici reclamant que els estem difamant, no és veritat? Per això és molt important la qualitat de la informació. I molt sovint ho hem discutit i jo sempre dic, no es pot tenir una qualitat, no és una monografia, però hem de ser una qualitat, diguem, com si fos el Financial Times, una cosa així, amb una mica de biaix ideològic diferent del Financial Times, però les coses que diem han d'estar comprovades. I així és com les fitxes s'han anat fent. Bé, m'he passat una mica del tema que volia ensenyar, perquè, clar, mundialment hi ha temes molt obvis d'ecologia global, no és veritat? Hi ha un eix aquest que tots coneixeu, això és de fa un any, i com passa, puja un o dos parts per milió cada any i arribarà a 450 parts per milió en vida dels joves d'aquí, perquè no falta tant. I això és un tema mundial, la injustícia ambiental, la política ambiental. Com veieu, no passa res. La corba és totalment, va pujant regularment i és igual totes les COPs que es facin a Kyoto o a París, o la pròxima em sembla que és a Dubai, no? Ja ni dissimulen, i per tant, així és com va. I això és part de lo que estudiem, però clar, no ho estudiem, això ja està estudiat. El que estudiem és protestes que hi ha, per exemple, a Bangladesh contra centrals tèrmiques de carbó, en què la gent protesta per l'impacte local i protesta perquè diuen això, a més, augmenta el canvi climàtic, no? Cada vegada hi ha més, però no sempre. Molt sovint hi ha protestes contra el carbó, des de quan Zola va escriure la novel·la Germinal per sindicats obrers, no podrien haver, sense parlar de canvi climàtic a l'època. Ara es barreja lo local i lo global molt més. I aquest és l'altres que ja hem vist, no? Ara, l'altre dia vaig fer aquesta mateixa xerrada que durarà 10 minuts més, puc, per a la Tordera, que m'ho van demanar, que jo visc allà ara, però havia fet un article, que és aquesta sèrie d'aquí, al blog que es diu El Nacional Català. Hi ha Vilaweb, que jo llegeixo amb molta atenció, i El Nacional, que és una, no sé si ho mireu, és un, com un diari, diguem-ne, i em demanen un article al mes,
i mai sé què dir, però vaig dir, hi ha un cop d'estat a Gabon, miraré que tenim el mapa a l'Atlas de Gabon. Gabon és un país de solament 2 milions d'habitants, bastant gran, no? com mitja península ibèrica, molt és bosc encara, però la idea és que si mires el que ha passat a Gabon, té molt contacte amb el que està passant a l'Àfrica Occidental, no és veritat, que és potser una substitució de la França-Afrique per la Xina-Afrique, més que la Russa-Afrique, jo crec que és la Xina-Afrique, i això es pot comprovar d'alguna manera empírica mirant un mètode que consisteix en l'Atlas o qualsevol inventari, no cal estudiar l'Atlas, els periodistes o els experts en l'Àfrica ja ho saben, el que passa a Gabon, és veritat, però es pot anar i veure quins conflictes tenim a l'Atlas. I tenim conflictes, mirar quins conflictes hi ha, quines empreses estan ficades, com Vincent Bolloré, que és un francès molt notable, un empresari, i els conflictes, i qui són els protagonistes d'aquests conflictes. Doncs a Gabon, anant de pressa, veuríem que hi ha ara mineria de manganès, ara fa uns anys, i que això és d'una empresa que es diu Eramet, que tornarà a sortir d'aquí un minut o dos. I això és encara, com dic, França-Afrique, no? També hi ha petroli, i petroli hi va haver empreses xineses, com, no, abans del petroli, oli de palma, de palmera d'oli, que és a tota l'Àfrica, que és allà on es va començar a conreuar, o va sortir espontàniament la palma d'oli, i també de palma i de cautxú, i aquesta empresa Olam de Singapur. La pròxima cosa que hi ha a Gabon, que és una economia voltada a l'extractivisme exportador, que la major part de països del sud del món que no són, que tenen territoris amplis, és el petroli, on va haver una protesta, un encontre amb l'empresa Sinopec i un ecologista conegut, que jo el conec en persona, aquest Marc d'alguna reunió, de Fremics de la Terra Internacional, Marc Ona Esangui, que el van posar a la presó una mica per denunciar tot això amb els xinesos, però ara ha tornat Perenco i ha tornat Total Energy. Tot això ho pots treure del Atlas. I també un intent encara no complert d'una gran mina de ferro, perquè el ferro, sembla mentida, no? Que el ferro, clar, el ferro no desapareix, treus ferro, la terra hi va, la major part va per fer acer, no? Crec jo, i aquest acer dura molts anys. I potencialment podries dir per què no recicla tot això, però no és això, perquè l'entropia no solament afecta clarament el petroli i el carbó i el gas, perquè es cremen una vegada i ja no es poden tornar a cremar, no és veritat? Per tant, l'any que ve hem de tornar, o no l'any que ve, l'endemà hem d'anar a un altre lloc a treure més petroli. La frontera de l'extracció dels combustibles fòssils va avançant, fins i tot si baixés la quantitat absoluta que traiem, no? Perquè la quantitat que ja cremem ja no existeix més, s'ha convertit en energia dissipada i químicament, no? Amb diòxid de carboni i altres coses, però també com és que els materials també i aquesta apetència de buscar-ne més si hi ha tants al món, no és veritat, que es podrien reciclar. I el que passa és que el reciclatge no és tan fàcil i, per tant, fins i tot una economia sense creixement i més clar, si hi ha creixement, va buscar a les fronteres de l'extracció aquests materials i aquest lloc, Berlinga, està a 500 quilòmetres a l'interior de Gabon i de moment es va aturar, però no m'estranyaria que es torni a engegar amb empreses xineses, segurament. Potser després d'aquest canvi de règim se'n van els francesos, com està passant al Níger, però potser no, potser es queden els francesos, però junt amb els xinesos, segurament. I el manganès, doncs, el ferro, el petroli, són els sectors principals de l'economia de Gabon. Per donar un exemple, diguem, perquè es vegi com es pot fer servir l'Atlas, en casos molt locals, com és un país de poca població, 2 milions com aquest.
I jo crec que també està lligat a la corrupció, no? I això és una corrupció normal, això també passa a qualsevol, passava a qualsevol poble, diguem, de Catalunya o diguem de València, perquè ningú es molesti amb Catalunya. Si el que té el terreny o l'alcalde local ha de donar el permís de construcció i ve, diguem, una empresa constructora, com diguéssim Núñez i Navarro, que no sé si encara existeix, és molt fàcil que hi hagin diners que van del constructor cap a l'Ajuntament, no? O algú de l'Ajuntament. I això no és una cosa ni local, és una cosa... Quan els que tenen els diners no tenen prou força per donar els permisos, doncs hi ha una temptació de corrupció. Això és una teoria de la corrupció que no l'he inventat jo, però que a mi em sembla bastant convincent. El que veus és que hi ha una onada de corrupció. Al costat de Gabon hi ha Guinea Equatorial, no? I a l'altre costat hi ha Camerún, amb un dictador, una família que fa molts anys que dura. Tot això es manté amb extracció, exportació de matèries primes i una dosi de corrupció. I també al Gabon, que ara es manté la mineria d'urani d'Areva, que també és el que ha estat, ha canviat de nom ara, el Níger, no? Qui vindrà ara a treure l'urani del Níger? És un cas que tenim a l'Aldes i que hem fet articles, d'aquests 70 articles a revistes acadèmiques. Hi ha un que compara el Níger amb Namíbia, no? Que es diu Activist Mobilizing Science, publicat, no me'n recordo ara on es va publicar, del nostre grup d'Aldes, a Ecològica d'Econòmics. Doncs també hi ha mineria d'urani. Doncs això és el mapa d'Àfrica i del Golf de Guinea, no? Aquí, el Golf de Guinea, aquí, que és el Tomé, el príncep, clar, tothom ho sap, aquí, els geògrafs estan aquí, no? És on es troba, a mi encara m'agraden, però jo no sóc geògraf. Hem fet un atlas sense cap geògraf, per dir-te la veritat. Un cas del que abans es deia intrusisme professional. El Col·legi de Geògrafs es podria posar un pleit, també. Arribaríem a un arreglo amistós, us donaríem el 10% de les accions de l'Aldes. Doncs aquí és on el meridià aquest de Greenwich i l'Equador. És on comença el món, podríem dir, el món dels últims 500 anys, perquè aquí van arribar els portuguesos, que van fer la volta, van arribar a l'Índia, i Álvaro Cabral va arribar a Brasil. El capitalisme, i clar, això es diu, quan estudiava jo i alguna gent d'aquí, no havia ganes, deia la Costa d'Or, no? La Côte d'Ivoire encara es diu la Côte d'Ivoire, no? I és la costa dels esclaus, això és el que és, i dels Yoruba esclavitzats a tot arreu. No tot arreu del món, però sí molts milions que van anar a parar a Amèrica. I aquest és com un retall, com el ja s'ha fet abans, un parell de retalls. Aquesta és un capítol del llibre aquest que jo estic a punt de publicar, que té 30 capítols, i hi ha com 10 o 15 que són geogràfics de diversos... I aquí posa, els puntets són tots els puntets de l'Aldes, de fa 2 o 3 anys, perquè això... va augmentant. Aquí és una mica, aquí a l'esquerra, és una mica el que tu deies, però fet, això ho ha fet un geògraf que es diu Abel Grimaldos de Sabadell, que em va ajudar, jo no sé fer aquestes coses. La veritat és que no tinc ni idea com es fa això. Però deu ser bastant fàcil, cada vegada més fàcil, diguem, no? Perquè ho veig, ja, la gent jove ho fa sol. Doncs aquí, clar, hi ha un retall, diguem, que és el delta del Níger amb tots els casos de petroli que tenim, però és que hi ha molts més, no? I també és una manera com va començar l'Aldes, amb el delta del Níger i la Shell, el petroli i les protestes als 90, la mort de Kenser, l'assassinat de Kenser Ouiba per la dictadura militar i per la companyia Shell, còmplice, i en Nimo Bassi i altra gent que nosaltres coneixem de grups de Nigèria, que van començar aquest eslògan de Leave Oil in the Soil, no? I el capítol aquest es diu El Golf de Guinea i un eslògan també d'ell que era They said it was oil, but it was blood, no? Doncs això és la...
i tots els punters, els altres són casos que tinc explicats al llibre i són el que acabo de dir. És igual Gabon que tots els altres, no són iguals, són tots diferents, diguem. Són tots diferents de molts punts de vista. Uns són colònies franceses, altres ingleses, alguna que era alemana, com Togo, fins a la Primera Guerra Mundial. A Togo hi ha fosfats, per exemple, a altres llocs no hi ha fosfats, els fosfats sí que estan a Marroc i a Túnez, etc. Tot és extractivisme i exportació, diguem, a bon preu. I també, com estava parlant per l'altre dia, aquella gent de Senegal i de Gàmbia, com, per això, i per l'altre dia vam estar pensant si es podria fer una classe així a l'institut, potser els últims anys de l'institut. Perquè si a la universitat també ho pots fer, diguem, no? I potser trobaràs gent que ve d'altres llocs del món. Però és més freqüent que els trobis a l'institut. I és més freqüent encara que els trobis pel carrer, al Raval, suposo, que no van a cap institut. Però una manera de relacionar-te potser seria aquesta. Dir, quants hi ha aquí del Senegal? Bueno, aquí em sembla que no hi ha ningú del Senegal, per la cara que fem tots, diguem, no? Però quants hi ha del Senegal o de Gàmbia, que és molt petit, Gàmbia, entre mig del Senegal. I a l'altre tenim aquests casos que a mi m'interessen molt, perquè també hem fet un article d'extracció de sorra, de platges, per moldre la sorra i treure ilmenita i rutil, que no sé com es diu en català, rutil, i o també circoni, que és el que es fa revestiment a les centrals nuclears. I jo, em va fent l'Atlas aquests últims 10 anys, he ampliat la meva ignorància molt considerablement. Jo no sabia, ni cap economista sap aquestes coses. Això ho saben els geòlegs i els químics, no? Els geògrafs que fan geografia física, perquè els geògrafs, per alguna raó misteriosa, es divideixen en geografia humana i geografia inhumana, que també té el nom de geografia física, que ja són ganes de dividir-se. I és molt interessant perquè té a veure el que últimament s'ha tallat. Vull dir, fem ecologia industrial, ve dels químics, d'enginyers químics. Hi ha una revista que es diu Journal of Industrial Ecology, fundada per Bob Pearce, físics o enginyers químics, economia ecològica i ecologia política, sí, ha sortit tot. I això, en unes èpoques més remotes, en Alemanya es deia Warenkundig i en italià es deia Merziologia, i jo crec que, no sé com es deia aquí, però també deia bé, ensenyament d'això a les escoles de comerç, que s'ensenyava la ciència de les mercaderies. Quan tu mires ara Wikipedia, Warenkunde vol dir art o ciència de les mercaderies, o merceologia, segurament. La mateixa diu això, és una disciplina que es va fundar al segle XVIII per Holanda i Alemanya, per això té el nom de Warenkunde, per estudiar les mercaderies que entraven al comerç internacional. I també se li podia donar el nom de Colonial Waren, és a dir, que encara jo he vist, per exemple, a l'Alemanya Oriental devia ser botigues, o aquí diem colmados, molt sovint es deien a Alemanya Colonial Waren, que vol dir que venien te, cafè, tabac, coses colonials, no? No soja de l'Argentina, per exemple, ni petroli d'Equador o de Venezuela, no bulk commodities a granel, sinó... Per això de la ciència de les commodities, Argentina, si no m'equivoco, la gent normal diu estos són commodities, perquè han après que el que Argentina fa són commodities, en anglès. La paraula, és veritat o no? Sí que és veritat, que la gent fa servir la paraula commodities. La paraula commodities és molt estranya. En anglès es diu commodities, jo encara no he dit mai perquè diuen commodities, que és una paraula en llatí, però per dir una cosa que en idiomes llatins es diu mercaderies, no? O mercaderies, o merce en italià. Total, és una excursió aquesta per un món molt ampli, com he dit abans la Mariana Valter també, en què amb els materials crítics, com diu el seu llenguatge a la Unió Europea, em sembla, doncs ara són el cobalt i moltes més, i l'indi, i és com si la taula periòdica, que jo vaig estudiar
òbviament, em l'havien ensenyat als 12 o 13 anys, immediatament em vaig oblidar de la taula periòdica, molt més encara quan em vaig matricular a Ciències Econòmiques, doncs la taula periòdica, a poc, està entrant fins al final a l'economia. No? El indi es diu, el galindi, per les bateries, etc. Això és un tema que seria molt interessant per una reunió conjunta de la Societat Catalana de Geologia, si hi ha una, i de química, i de geografia, i d'economia ecològica, tothom junts per discutir la taula periòdica des de diversos punts de vista que té molt a veure amb aquesta idea de que hi haurà una transició energètica. Doncs ara, canviant de continent, però no tan lluny de l'Àfrica Occidental, doncs es podria fer el mateix, amb això acabaré, pels països catalans, que aquí m'han sortit una mica mal, perquè ja no sé gaire, retallats i arriben fins a Galícia gairebé, que ningú s'ho ofengui, no és cap pancatalanisme exagerat, sinó la meva incompetència. I per fer una mica més gran es veu una mica els que tenim aquí. I comentaria una mica això, perquè a vegades parlant amb gent del País Valencià, que ara hi ha l'ICTA, i de les illes, jo vaig estar fa poc a Menorca, vaig posar un cas a Menorca jo mateix, a Salbufera de Menorca, que és un cas de conservació que van salvar Salbufera de Menorca fa uns anys. En fi, doncs parlant d'això, i això és una manera d'apropar-se a l'Atlas també, no? Des de lo més proper. Jo soc més partidari de començar per l'Àrtic i anar baixant, o començar per l'Amazones, com tu has dit, conflictes perquè la gent, el món és molt gran, hi ha un català del Principat per cada 1.000 persones al món, o sigui que no, tampoc hi ha per tant, diguem, no? Per això passa que quan anem pel món, si escoltes algú parlar català, gairebé dius, oh, com va? No? No, si algú parla anglès, no li diu res. Vull dir que hi ha un català per cada, ja no, hi ha 8 milions, més o menys, diuen ara, també hi ha molts altres espècies de Catalunya, però hi ha... I aquests són els casos que tenim ara. Llavors hi ha gent que ens diu, per què no poseu més casos de Catalunya? I jo, com a mínim, jo dic, perquè no ens podem passar, hem de posar més casos de Xina o del Kirguistan o del Kazakhstan, que és molt gran, Kazakhstan, no? Geogràficament. Doncs aquests són els que tenim més o menys cercs. Això pensant també en l'ensenyament, no? Es podria fer, perquè a classe a l'autònoma trobarà gent, tots són una mica més de comarques. Em sembla que l'UPF van els de barcelonins i l'autònoma van més de comarques. Doncs cercs, no? Que es va aturar una vegada una central tèrmica i ara volen fer una incineradora. El MAT, que és un d'aquestes d'electricitat, però també hi ha conflictes amb una de gas, no? La indústria dels porcs, perquè és veritat que hi havia fa uns anys tants porcs a Catalunya com catalans, diguem. 8 milions contaminant moltíssim l'aigua, no? Amb els nitrits. Això és veritat, fa riure una mica. Ningú ha rigut, però segurament perquè ja ho he escoltat altres vegades. Després el delta del Llobregat, la sal del Llobregat, que és un cas que ha anat a judici i que s'ha guanyat el judici, s'arrossega dels anys 20 o 30. Hi ha Santiago Crostiza, que fa història ambiental, té uns articles amb altra gent sobre manifestacions al carrer, meetings del geòleg que es deia Carci, que es va exilar després del 39, molt conegut abans de la guerra o durant la guerra, de la CNT, i ara no me'n recordo, el conseller de Salut dels últims anys de la Generalitat, abans del 39, i que es va exilar als Estats Units, com es deia, el conseller de Sanitat Pública, i els dos també més o menys devia ser d'esquerra o de la Sanitat. I cartells de l'època que deien meeting a tal lloc per protestar de la sal que porta a Llobregat, de les potasses que s'estan traient, tema que continua, com sabeu. Un altre, bueno, no sé si dir-los tots, però els podeu llegir, i veure alguns que falten, per exemple, l'Ebre
i Vandellòs l'he posat, però encara l'hem de posar, no està posat, però s'hauria de posar, i que són casos que jo conec per la meva vida. Hi ha altres. Clar, quins són els més importants? No sé. Va ull per dir-te com funciona l'Atlas d'aquesta manera molt ad hoc. Un cas ens crida l'atenció, hi ha algú local que avisa, no hi ha un assistent, no és un representatiu estadísticament. No sé si quan arribem a 10.000 casos en un futur bastant llunyà, potser serà més representatiu, però quins són els conflictes ambientals del món? No hi ha un número que ningú el sap, diguem, no? Ningú ho sap. És una mostra així, a convenient sample. Hi ha diverses maneres de dissimular amb estadística aquesta manca. Però, clar, es podran fer molts estudis d'això, es poden fer estudis d'altres temes que no cal tenir tot el conjunt sencer i treure una mostra, no? Comences per estudiar els casos i al final el tema, per exemple, per donar un cas, un exemple potser amb una mica que no és de gaire bon gust dir-ho, però violència contra les dones aquí per aquests països on vivim deu fer molts milers d'anys que existeix, no és veritat? I un centenar d'anys que la gent va començar a donar-se'n públicament. I fins ara no hi ha hagut estadístiques i segurament no són completes, no? De dones mortes per violència masclista, una o dues també potser per temes ambientals, però no, la major part no. I per tant, primer has de fer la investigació, l'estadística ad hoc, i a poc potser tenir una estadística millor feta. I em sembla que això és el final. No, no és el final, perquè això és un tema que fa poc que l'estic pensant per influència de Zera Yassin, que és una historiadora turca, kurda, que estudia com de l'any 19, quan va caure l'imperi otomà, British Petroleum va arribar a aquesta part del món, al nord d'Iraq, el que és ara Iraq, i va començar a treure petroli i a fer mapes. Ella ensenya els mapes que feia British Petroleum de com s'havia organitzat Aràbia, amb els oleoductes i amb Kuwait per aquí. No? Si heu vist la pel·lícula de Lawrence of Arabia, és d'aquesta època, però no, potser no llegiu aquest llibre o aquests articles de Zera Yassin sobre com el petroli determina la geografia política i al revés, la geografia física determina l'interès que va tenir British Petroleum per fer oleoductes, un per Síria, perquè era francesa, per Líbano, etc. Doncs això, aquestes eres, ja si encara està a Licta, estarà uns anys, ara està a punt d'arribar, ella té aquesta explicació en la qual hi he posat exemples catalans. Fa 100 anys o 150, no sé exactament quan, més o menys quan Marx va escriure el Manifest Comunista el 1848, no? Doncs hi havia ja sindicats i protestes obreres. I aquí segur que també n'hi havia. Hi ha gent que ha estudiat això i que ho saben perfectament. I això es va dir la qüestió social. No sé qui va posar aquest nom, la qüestió social, no? I ara la qüestió social continua existint. Clar, mai hi ha hagut tants obrers industrials al món com hi ha ara a la Xina, a la Índia, a Bangladesh, a la indústria tèxtil, en números absoluts, no? Encara que hagi baixat. La qüestió agrària no diem. Aquí l'hem tingut, la qüestió agrària, amb els remenses i molt més recentment amb els rabassaires, i no diguem a la península ibèrica, no és veritat? Els latifundis, etc. I totes aquestes qüestions continuen existint. La qüestió urbana, per exemple, a la plataforma d'afectats per la hipoteca que va produir una alcaldessa de Barcelona, Manuel Castells, que l'any 72, als 20 i pocs, 25 anys, va fer un llibre amb aquest títol, La qüestió urbana, el primer llibre amb aquest títol, em sembla. Però, clar, amb gent com el geògraf o sociòleg Patrick Guedes, Louis Manford, i què és això? Doncs la vivenda, el sindicat de llogaters que va bé. El gènere, que és una qüestió que si ens acaba molt bé, no? Perquè el feminisme és un moviment social que va millor al món, que més creix, en la meva opinió, i qualsevol persona
que s'ho miri. I van inventant paraules, com el patriarcat, per exemple, no? Perquè totes aquestes... Jo a Catalunya he escoltat parlar, tornant a la qüestió social, gent una mica antiga, que encara fa servir la paraula burgès. El meu burgès, no?, que es va introduir, no sé si heu escoltat alguna vegada. Jo vaig néixer l'any 39, que és l'any que Pere Coromines, que dona allò, en aquesta sala, va morir a Buenos Aires, que és curiós, no? Va morir Pere Coromines a Buenos Aires i vaig néixer jo a Barcelona i altra gent. Però jo he escoltat aquesta paraula. El meu burgès, no?, ho devien dir abans, això. Doncs el feminisme és un, el colonialisme i el racisme també és un, el qual Catalunya és interessant, com he posat aquí, perquè és com Escòcia, som colonialistes i també som colonitzats alhora. Això deu passar a altres llocs d'Europa també. Hi ha països que són solament colonialistes, com Anglaterra, potser, no? I Irlanda són solament colonitzats, però no, perquè hi ha una espècie que es diu Smurfit, irlandesa, que planta eucaliptus per tot el món, o sigui que Irlanda també és una mica colonialista. Però la qüestió colonialista i del racisme és de les que va augmentant el món. I la Sera Yassin, i jo estic totalment d'acord, diu, hem d'afegir la qüestió socioecològica o ecològica o ambiental. Per exemple, el canvi climàtic. El canvi climàtic no és part d'aquestes qüestions d'abans, no? I altres que no, la pèrdua de biodiversitat. Qui parlava d'això abans? No parlava ningú fa 30 o 40 anys. No, és que la qüestió no és parlar, la qüestió és si hi ha activistes, no? Hi ha activistes. Quan es va fundar Greenpeace, quan es va fundar Amics de la Terra, o coses locals, el CEPA aquí a Catalunya, el Centre d'Ecologia i Projectes Alternatius, que jo soc un soci, és de l'any 86, i l'OCMAL a Xile, més o menys és d'aquesta època. És a dir, la qüestió socioecològica és la qüestió del moment que està creixent, però que abarca, engloba overlaps, com s'ha de dir, overlaps en totes les altres també, no? I per això trobem gent com Berta Cáceres a Honduras, assassinada fa pocs anys, el 16, que era lenca, indígena, camperola perquè vivia del camp, però activista ecologista també, ja està, indígena, activista ecologista i camperola. No era científica, ni era geògrafa, per exemple, ni era economista, ni era metge, ni altres coses que es poden ser al món. Però molt sovint veiem que aquest concepte d'interseccionalitat, que s'ha posat molt de moda des dels Estats Units per qüestions de la lluita antiracista, doncs s'aplica molt bé, perquè aquest moviment a Catalunya, a tot arreu, ecologista, els activistes, els que ho porten endavant, són gent que potser té dos o tres identitats. El que no pots tenir al món són 8 identitats. Per exemple, jo no puc ser un activista a la Xina perquè no tinc ni idea de l'idioma, però ni tampoc al Marroc, encara que sigui una mica de francès, no? O sigui, no pot ser el que vols al món, però sí que pot ser o el que t'agradaria ser a la primera reencarnació, com a mínim, però sí que pot ser diverses coses alhora. No és que pugui ser, és que ho has de ser, a mi em sembla, si vols participar d'aquests moviments, no? Bé, això és com si diguéssim, el resum d'això. Llavors, què fem a l'Aldas? Bé, això ho podríem discutir, a vegades ho discutim, eh? Hi ha diverses opinions, però jo crec que el que fem és ajudar, és a dir, fer més visible la qüestió socioecològica. Em sembla que hem passat molt del temps, fem servir no sé quina llei. Bueno, molt bé. Moltes gràcies. Ara tenim poquet, perquè normalment acaben els actes a les 8, no? Hem d'acabar, que és on acaben, quan acaben sempre els actes aquí. Bueno, però tenim 20 minuts perquè tothom pugui intervenir, que vulgui, i
i els ponents, si volen contestar. Endavant, si hi ha alguna intervenció. Endavant. Vale, gràcies per la presentació. Jo el coneixia a l'Atlas, a vegades l'he treballat amb alumnes, és una eina que jo crec que dona bastant de sí, vull dir, per la docència a nivells universitaris i crec que també per altres nivells. Jo més que debat era un dubte que tenia. Aquí s'ha parlat de l'Atlas com a arxiu, no? Tots aquests casos, els 4.000 casos, vull dir, això és com un dipòsit d'aquests 10 anys, dels 4.000 casos que s'han estudiat, però aquests casos van entrant i sortint dintre de l'Atlas, o jo he entès que es va fer un seguiment d'alguns d'aquests casos. Però una vegada, no sé, hi ha casos que resolen i desapareixen de l'Atlas. Si és aquest, dintre d'uns anys, no? Jo m'imagino un cas d'una explotació minera que s'ha aconseguit aturar i ja no tindrà continuïtat. Això permaneix allà? Sí, però desapareix? Han estat només 10 anys, però si això té voluntat de ser permanent, d'aquí 50 anys, com penseu que es podria fer aquest procés, no? De veure com va fluint, no? Perquè ara és com un estoc, no? de casos, però no veiem els fluxos, quan va començar, quan va desaparèixer. Aquesta és la pregunta, com penseu treballar aquest tema de temporal, no? Podríem dir de l'Atlas, que ara dona una visió, una fotografia, però clar, té moments i això amb el temps es veurà més clarament. I després simplement una qüestió que com a geògraf sempre és, no sé si penseu, a mi m'ha cridat l'atenció que encara utilitzeu el Mercator, no? La projecció Mercator per fer la primera imatge, no? Que és aquesta tan impactant, quan, clar, això és molt distorsionador, no? I sobretot uns territoris que s'agradaria potser veure de manera més detallada, l'Àfrica o l'Amèrica Llatina, no? Jo no dic passar la projecció de Peters, però hi ha altres maneres, vull dir, potser no està malament a vegades tenir un geògraf amb els equips per aquestes petites coses, que és anecdòtic, vull dir, ho sé perfectament, no? Però sí que m'interessava més aquesta qüestió de la temporalitat, no? Com penseu resoldre, com quedarà, podeu dir-me alguna cosa? Sí, lligat a la temporalitat, una pregunta. En el cas de casos una mica històrics, diguem-ne, que algú vol que aparegui o que us acudeix a vosaltres, poseu un límit temporal, diguem-ne, no? De quan antics poden ser, no? Encara així en conflictes ja passats, diguem-ne. No, a veure, cada cas hi ha una dada que és la data d'inici de la mobilització i si hi ha una data de finalització, però en molts casos estan oberts. Doncs no traiem casos, estan per sempre. En aquest sentit, és un arxiu que té informació del començament. Ara bé, actualitzem 4.000 casos? No. A vegades, quan hi ha informació molt relevant d'un cas, sí, l'afegim, però no podem, no tenim la capacitat de fer una actualització permanent de tots els casos. A vegades hi ha una recerca, per exemple, jo faig una recerca puntual, un anàlisi sistemàtic de tots els conflictes miners d'Argentina. Doncs hem anat cas per cas per fer l'actualització, perquè en aquell moment això era part de la recerca que fèiem. Doncs hi ha una actualització que té a veure amb això, interessos de recerca del grup, i també el cas, qui té accés al cas que existeix, la persona que l'ha fet. Si hi ha un moviment local que ha desenvolupat el cas i té una actualització, la pot afegir ell mateix, el moviment mateix. Doncs aquesta és la situació. Però jo et diria, si vols fer una anàlisi de... Per exemple, en un moment jo sí fantasiava en veure quan començaven els casos veient processos geopolítics o així, però et diria, clar, com no hi ha una actualització, depèn una mica de la recerca que vols fer i hi ha un límit de la qualitat de la informació en aquest sentit de l'actualització. Però no traiem casos.
i tenim casos històrics que potser desenvolupem en funció d'això dels interessos de la gent que fa recerca, dels estudiants, dels investigadors doctorals i postdoctorals, però es pot afegir. Clar, però segueix la definició. La qüestió ambiental era una qüestió en aquell moment, perquè també hi ha aquesta lectura històrica que es podria discutir, no? Però bueno, Joan s'hi ha afegit molts casos, tenim el Rio Tinto a Espanya, a Japó, no? Les noves coses, no? Quan, si la gent ara, perquè ara, vull dir, els últims no sé quants, 20 anys, 30 anys, els activistes o la gent normal, local, fa servir paraules com ecologisme o ambientalisme en castellà o català, o environmental, no? O, per exemple, aquest moviment a França, les soulèvements de la terre, però el govern els diu ecoterroristes. El govern també fa servir la paraula eco, no d'economia, d'ecologia. I ara és molt evident, però per exemple Rio Tinto, que va ser una matança brutal que va fer la companyia a Rio Tinto, al poble de Rio Tinto, el 1888, el 4 de febrer, perquè la gent protestava contra el diòxid de sofre, que sabien els papers de l'època, això està bastant estudiat, la companyia ja sabia de química aquesta, que si crema espirites, doncs surt diòxid de sofre. Hi havia dies que la gent no podia treballar, llavors va haver una aliança d'obrers i de gent del camp per protestar i va venir el regimiento de Jaén, número 25, em sembla, o no sé el número, però de Jaén, sí, i que va enviar el governador militar i va matar. És a dir, coses d'aquestes. Llavors és un moviment, és un... De fet, hi ha un llibre d'un historiador francès que es diu Chataniré, molt bo, explicant tot això. I una vegada jo era a Rio Tinto perquè es va fer una reunió sobre aquest tema, això fa 3 o 4 anys. L'alcaldessa del poble de Rio Tinto és del Partit Popular i aquest historiador molt francès, molt sòlid, va dir no es pot interpretar com un tema ecològic. La gent protestava per motius socials. I l'alcaldessa del PP va dir exactament, no eren ecologistes, de cap manera. Era el sindicat obrer anarcosindicalista que va protestar entusiasmada. Per què? Perquè estan obrint una altra mina ara i perquè a Rio Tinto hi ha un problema greu allà mateix de residus, d'això, de basses que hi ha de residus, no? Dic que és de relaves, com es diu a Amèrica. És a dir, d'aquesta i altres mines que es poden trencar, com passa de vegades. I, per tant, el PP ni l'historiador francès, que sabia molt del tema, consideraven que fos una cosa ecologista. I segons com teníem raó, perquè els papers de l'època, cap diari de l'època va dir, òbviament, el 1888. Aquest és un tema interessant pels historiadors, no? Quan comença un moviment social, quan té un nom, no? Per exemple, la qüestió agrària jo crec que és molt antiga, però no es va expressar amb eslògans com terra i llibertat, per exemple, a Rússia, fins fa molt poc temps, centenars d'anys. Bueno, perdona per l'explicació tan llarga, un tema que no sabem com contestar. Perquè també podries anar a les clavegueres, a Roma, suposo, que eren de plom, em sembla, i la gent tenia una cosa que es diu plombisme o saturnisme, no? I sabien que el plom els feia mal, com fa ara, i per tant pots embolicar amb un lío molt considerable de com s'estudien els moviments, els protomoviments socials, no? Com el feminisme, quan va començar, o el patriarcat, quan va començar, bueno, segurament molt aviat, ja. Però ja. És un tema que si fos a classe diria això el proper dia, perquè no ho tenim ben pensat encara. Però que és veritat que en casos que sí que es tanquen, perquè, per exemple, aquest conflicte a Rio Tinto ja es va acabar al cap de 10 anys, van posar filtres, es va solucionar d'aquesta manera, però clar, els morts no els van ressuscitar. Però es va acabar, ja no hi és ara, hi ha un altre conflicte allà mateix, diguem, però no aquest. O sigui que és possible fer una cosa que sigui una barreja d'arxiu amb casos tancats,
i altres en què, si hi ha hagut interès perquè l'actualitat ho demana, es poden actualitzar. Sí, no, potser perquè la confusió és perquè hi hagi un cas i ha de veure, per mapejar el cas, un procés de mobilització. Ah. Però no vol dir que perquè sigui el cas el procés de mobilització ha de ser actiu ara, sinó com criteri de definició de conflicte ambiental en el moment del seu començament. Sí, hi havia confusió en aquell sentit. I he de dir que aquest debat no és només històric, és també cultural. Quan analitzem conflictes a Palestina, per exemple, aquests conflictes de lluita per l'aigua són ambientals, com la defineix la gent local? Doncs també, a la medida que l'Atlas amplia la seva feina, per mi aquest és un debat que tenim, a regions on culturalment com s'entén l'ambient, com s'entén tot aquest debat, jo crec que també l'Atlas es fica en debats que són importants, que és un conflicte ambiental en aquests contextes, com s'entén l'ambient. I necessitem un grup també més internacional per poder entrar en aquest debat. Doncs geògrafs, també necessitem antropòlegs, no? Estem, sí, per fer-ho bé, no? Però bueno, ho fem com podem, jo crec. Sí, si em permeteu, el tema de la projecció, sí. Possiblement... Bueno, De fet, estem fent el canvi i estem discutint projeccions, així que m'ho he apuntat, sí. I si no, escrivim un mail, perquè això ho podem canviar, en aquest moment ho podem canviar. Clar, necessitem tenir accés a aquesta projecció que sigui d'open access. Però això, bueno, escrivim un email i ens ajudem amb això. Sí, aquest és el que anava a dir, just és un tema que hem comentat abans de pujar aquí. El problema és que la cartografia base open access no utilitza normalment Peters. S'ha de buscar, de vegades és de pagament, bueno, o té un límit de consultes, és a dir, a la que t'hi han entrat, m'ho invento, 500.000 persones o 10, et veten l'entrada i et queda sense mapa base, clar. Però bé, bueno, mirarem... Aquest és el tema. Sí. Jo abans patia que Groenlàndia, que és tan gran, la projecció aquesta no teníem casos, però ara ja en tenim 3 o 4. Ja en són 50.000 persones, està a punt de... Volen fer un referèndum d'independència, per temes en part ecològics. Hi ha ilmenita, hi ha urani, hi ha... O encara més polític, per què posar el nord al nord i no fer-ho upside down? O sigui, perquè al final és una decisió política. Però clar, al final has de trobar algo que la gent ho entengui ràpidament, no? I es trobi en aquesta representació. Però el Peters a mi també m'agrada... No, però aquest debat jo el tinc... Ens enganyen. Altres. Una solució és la revista de treballs de la Societat Catalana de Geografia, que pot ser un exemple perquè va canviar. Cada número es va movent la Terra i, per tant, no hi ha un únic enfocament, sinó que, diguéssim, conforme van passant els números, es va veient com la Terra es va movent, cosa també molt important, i com el mapa es va desplaçant. Ara, això em sembla molt costós des del punt de vista de la claredat i dels objectius que hagueu de tenir. Totes les altres solucions, jo em sembla que no s'han resolt. Els cartògrafs, que jo sàpigui, no ho han resolt. No ho han resolt perquè és un problema d'ordre cultural, bàsicament, irresoluble, perquè la cartografia no és una ciència, primer punt de tots. No sé, els que no sou geògrafs, ha de tenir present que la cartografia no és una ciència, és una tècnica, que està al servei d'uns interessos polítics, econòmics, i està fet a partir d'uns instruments d'ordre cultural i polític determinats. I la vostra pàgina té els mateixos problemes que se li plantegen a tots els altres. Després també un altre problema tècnic és que és molt costós. No sé com ho resoldreu, en qualsevol cas. La pregunta que has fet és pertinent i obre tot un camp molt gran del coneixement geogràfic, que és d'un ordre realment molt gran. Però bueno, això és tota una altra història. Hi ha una pàgina web que es diu The True Size Of. És molt interessant perquè veus la Mercator i pots moure el país i es va veient com el deforma i és interessant veure aquests canvis, però és això, el tema que el mapa base no el serveixen moltes vegades en un... El més típic és aquest, i llavors trobar algun de Mercator
jo de moment no n'he vist mai cap. Llavors, és... Li posem marcat al revés, seria fàcil. No? Bueno, no, és que clar, el problema és que tu t'hi vas d'un servei de mapa que ja te'l serveixen així. I llavors és tenir aquest servei com el vols tu. I és complicat. Tenim altres problemes, per exemple, la gent critica, per ser molt amables no critiqueu gaire, però critica els punts, no? Per exemple, el Dakota Pipeline, tan famós que els Sioux van interrompre, i clar, les coses així de pipelines, surten moltes coses així, molts conflictes. Llavors, clar, com ho representes? Doncs, bueno, posem el lloc que la policia ha anat a protestar, a desfer la protesta o alguna cosa així. Però és arbitrari, no? Perquè no pots dir... O després tenim alguns a nivell de país, per exemple, me'n recordo un Burkina Faso moviment de tot el país o dels agricultors contra Monsanto, contra el cotó transgènic, que van aturar el cotó transgènic a Burkina Faso. Clar, ho posem, tenim un problema, perquè si posem the whole country, llavors no hi ha manera de buscar-ho. Al final hem de decidir posar la capital del país, que és precisament on no hi ha cotó. O, per exemple, a Suïssa, tenim un altre cas, me'n recordo, política antinuclear, o sigui, d'aturar centrals nuclears a Suïssa. Va començar en un lloc i al final va haver un referèndum, no? Doncs on el poses? Bueno, el posem. En aquest cas concretament està posat a Berna, perquè jo me'n recordo perquè vaig participar amb això. Perquè cada conflicte un pot decidir si la definició geogràfica és molt alta, si és mitjana, sí. Vol dir que és un conflicte regional o nacional. O sigui, es pot triar l'escala, però clar, finalment, visualment hi ha un punt i no tenim polígons, tenim només punts. Un punt perquè s'obri la fitxa. Els mapes temàtics sí treballem més amb polígons i altres formes de representació espacial, també amb altres capes, no?, de poder afegir informació, però a l'Atlas clar, hi ha tanta informació, imagineu això cada vegada que es carrega, també hi ha tot un tema de flux d'informació que no entenc, però que sembla complicat perquè m'han dit. Sí, avui hem reunit dues societats filials de l'Institut d'Estudis Catalans, però em sembla que ens falta la tercera, que és la Societat Catalana d'Ordenació del Territori, perquè ara no, malauradament aquest projecte es va estroncar, però durant 7 o 8 anys va publicar cada any un anuari de territori, es deia, que era l'anuari dels conflictes territorials de Catalunya. Clar, conflictes territorials en el sentit ampli, no només mediambientals, però crec que sí que pot ser una base a consultar els que van quedar en aquest anuari. I que, evidentment, això distorsionaria la representació de Catalunya d'incorporar-los, però en tot cas des d'un punt de vista metodològic i doncs, del que passava en aquests primers anys 2000, doncs crec que era interessant i que, malauradament, per raons bàsicament pressupostàries, doncs no es va poder continuar, però ha quedat allà tots aquests anuaris i, per tant, convido a estar penjats a la pàgina web, és molt fàcil de veure. Molt bé, gràcies. Nosaltres, com a l'ALE, necessitem ajut de fora. Necessitem perquè tot depèn, per exemple, ara depèn de 4 o 5 postdocs de gent que, clar, pot fer el que vulgui amb el seu postdoc, però que col·laboren amb això. Jo, diners europeus de IRC, se'n van donar un, però no em donaran mai més perquè sóc massa vell, diguem. No, és veritat, no ho diuen així, però es nota, diguem. I a més, és obvi. I m'han donat alguns premis d'aquests que he donat una part per l'Atlas, però no tenim una font d'ingrés garantida, que és part de les emocions de l'Atlas, però seria molt bo que algú tingués, podria ser l'Institut d'Estudis Catalans, sent molt optimista, dir, això ho fem, o la Societat de Geografia i de ordenació del territori, que és una manera optimista de parlar del que passa al món, que ho adoptés, no? I que és això, és... Clar, no es pot, suposo, treure... L'UAB, a l'ICTA els interessa. A l'UAB, em coneixen a mi de tants anys a l'UAB, però els és igual, això.
els és igual, no té cap... No, no és... Bueno, em sembla a mi, no és que tinc un orgull de dir tenim el Barcelona, el de justícia ambiental, o l'Atlas Català de Justícia Ambiental Mundial. Això, de moment, aquí no n'hi ha. Clar, molta gent podria dir el mateix, no? Des del músic Savall fins a... I llavors vaig dir la correspondència de Joan Miró i Picasso, que no em vull comparar ni de lluny ni moltíssim lluny, als anys 20, quan van marxar a París i critiquen el país. Diu, aquí és que no es podia... No venia amb res. No venia amb res. Quina mena de burgesia catalana. Als anys 20, després van pitjorar tot bastant. Però ens anem a París. Clar, però de moment jo sempre dic... Jo no em venc a ningú perquè ningú em vol comprar, diguem. Però arriba un moment que això hauríem de tenir com una mena d'un grup de geògrafs. Seria potser la gent més adequada, interessada en això. Perquè jo crec que és veritat que el tema ambiental, com és bastant nou, no encaixa dins dels departaments universitaris del tot, no? El lloc. Això ho veiem quan, per exemple, algú guanya un Ramón y Cajal i no sap a quin departament l'admetrà. I en departaments, m'estic passant del tema, però és que és veritat, que es diuen, tu què ets, sociòleg o antropòleg o economista? Diu, no, jo faig ecologia política. Diu, no, ja tenim dels altres que fan cua per entrar. I per tant, això és una cosa molt... Com passa a tot arreu, perquè això passa a Londres i passa a París i a Londres potser no tant, però a Alemanya, a França i a Itàlia, doncs tampoc pots queixar gaire, però hi ha una manca d'interès que hauria de ser científic, sobretot, i una mica polític, per dir l'ecologia política, o poseu el món, és el nom que té, però es pot dissimular una mica. Però els temes ambientals són centrals. I ara hi ha estudiants, com va passar a l'UB l'any passat, que van fer una mena de vaga demanant més estudis de tema ambiental, és veritat? Que no sé si els hi donaran aquesta assignatura que demanaven. Però, sí, els estudiants es sap que van des de generació en generació i uns diuen això. Però crec que jo he parlat molt seriosament perquè no és una cosa. Jo ja he fet la meva carrera i em sap greu que pensar que no hi ha prou ressò, però no a nivell de sortir al diari ni a la tele, sinó científicament de dir això és un tema que no es pot enfocar des de la geografia perquè no ho han fet, aunque molts de gent que fa ecologia política o són antropòlegs o són geògrafs, economistes hi ha ben pocs dels que coneixem. Per exemple, Geofòrum ho porta Gavin Bridge, no? És el director, que és un geògraf. I abans he dit Neil Ladger, Global Environmental Change, també. Però, en fi, això jo crec que seria ja l'altres com un tema local, o sigui, que s'ha fet aquí i que es podria donar... Potser teniu, hauríem de tenir, que no ho hem fet, demanar com un comitè de vigilància, un patronat, diguem, no? Un patronat. Els patronats després han de servir per tenir suport, no? Mm. El que ajudaria més, que és ben fàcil, és que sortissin professors aquests de Serra Unter o catedràtics, encara en surten, que no sé, o llocs així que diguessin volem gent amb aquesta especialitat, no l'altres, però ecologia política i conflictes, o justícia ambiental, per exemple. I si sortissin 5 o 10 llocs així a Catalunya, Catalunya i les Illes i València, perquè són molt 10, si ho sé, doncs estaria arreglat, no? Uns quants anys. Bueno, hem d'acabar, i acabem sí. Amb aquesta crida a la interdisciplinaritat, i bueno, ja hem donat un petit pas dins de l'institut, i que estaria molt bé també fer més coses amb altres societats, i en el futur no ens emplacem a col·laborar més vegades. Moltes gràcies per l'assistència i donem l'acte per finalitzat. Gràcies.